Bé, benvinguts a... Reprenem el cicle de xerrades de comunicació 21. Gràcies per haver vingut i també gràcies a la gent que ens està seguint a l'altra banda per YouTube. Reprenem, com dèiem, aquest cicle de xerrades i ho fem amb en aquesta ocasió amb tres persones, doncs, tres convidats que ens parlaran sobre els mornings, un format, els hi preguntarem què reinventa, els mornings, aquests programes despertador, aquests programes que ens acompanyen quan comencem el dia. Abans de res, presentem els qui estan avui amb nosaltres. Badó Lladó, benvingut, què tal? Bona tarda. També tenim en Carles Pérez. Carles, què tal? Què tal? I l'Ernest Codina, què tal? Benvingut. Bona tarda, gràcies. Parlem dels mornings, un format, un tipus de programa que, com dèiem, doncs, són els qui, quan portem poques hores, pocs minuts, doncs, a desperts, estan a l'altra banda. Esteu tres homes aquí, us pregunto, hi ha poques dones. Què passa en aquest format? Per què ens costa tant veure dones liderant programes així? I ara ens endinsarem del tot, Però quina opinió teniu vosaltres? Hi ha hagut dones ja fent mornings. De fet, el meu relleu va agafar una dona. Sí. Això s'hauria de preguntar als directius de les emissores perquè al final no van apostar amb una continuïtat. Però jo crec que en aquest cas crec que es defineix més pels números que no pas per una altra cosa. Jo crec que al final, i no sé si estaran d'acord els companys amb mi, quan estàs parlant d'un programa que forma part d'un negoci, que al final aquest negoci es regeix per les audiències, li fot al final que sigui un home o que sigui una dona. Al final hem de fer que sigui un programa que sigui viable econòmicament perquè ha d'entrar la publicitat, però si no hi ha audiència no hi ha publicitat, si no hi ha publicitat és insostenible mantenir un programa. Per tant, jo crec que el gènere aquí és absurd parlar de gènere. O sigui, hem de parlar de presentadors barra presentadores o presentadores barra presentadors. Punt. Però en tots els programes, no els mornings. Sí. Per què hi ha poques dones fent programes matinals? Per què ara s'han carregat a la Laura Rossell? Per què en el seu dia la Mònica Terribas? Per què han apostat ara per Ostrell i no han apostat per, jo què sé, per l'altre? Per què? Per què? No ho sé, jo crec que això no va tant d'homes i dones, sinó d'audiències. No sé si ho compartiu amb mi o no. Tenim una competència, que és Europa FM, que ho presenta una noia. Exacte. A la ràdio convencional hi ha moltes dones periodistes liderant projectes. Otero, Barceló, Nierga ara està out de la ràdio, però Pepa Bueno, hi ha dones. Sí que és veritat que en el camp de la ràdio musical Sí. hi ha menys dones. Això és una evidència. I l'aposta que deia el Badó, que era l'Elisenda Carot, estic... Sí. Ara està fent les tardes de Catalunya Ràdio. I jo crec que estic molt d'acord, subscric també el que deia ell, que al final són els caps de programa, són els directius els que analitzen el panorama i decideixen un nom per dirigir una franja horària, en aquest cas el matinal de la ràdio musical de torn. En el terreny de l'humor sí que és veritat que cada vegada hi ha noms que estan sobresortint molt més, no? Se m'acudeix ara, no sé, Charlie Pi, Irene Minovas, la Yael Brusca, la Laura Grau, gent que està agafant també molta volada i molts galons i que tard o d'hora segur que algú apostarà i suposo que en parlarem, però en la ràdio matinal un factor per mi molt important per transcendir és la continuïtat, sobretot després de despertadors que han tingut molta solera i molts anys de presència amb un sol presentador, després tornar a agafar el vol no és fàcil. Al matí la ràdio matinal és de costums, també. Totalment, és que hi ha una cosa que jo crec que hi ha certes emissores que no entenen i és curiós, que és precisament això, és a dir, hi ha programes que duren 2 anys, 2 temporades, i com volem que un programa en una ràdio amb 2 temporades s'afianci, pugui competir contra un altre programa que porta 16 temporades, 18 temporades, amb un altre presentador, quan el vas canviant cada 2 anys. Això per mi té poc sentit i, per tant, hi ha apostes de dones que han durat 2 o 3 anys, aleshores no han tingut continuïtat. Quan tu el que busques al matí, de les coses que ens queden encara per lluitar contra xarxes, Netflix, històries vàries de la gent que hi ha per sota de la ràdio, pot fer milers d'altres coses, és que tinguis el teu grup d'amics. Al cotxe. La ràdio necessita molta paciència per part dels directius. Nosaltres quan vam agafar el Fricandó
vam començar a alçar el vol, el primer any va anar bastant bé, el segon any va ser un desastre. Si el segon any haguéssim decidit que allò s'acabava, l'haguessin cagat, perquè nosaltres vam remuntar el vol precisament el tercer any. El tercer any va ser quan vam començar a agafar unes audiències importants i que vam començar a créixer. Per tant, requereix de molta paciència. Insisteixo, amb això d'homes a dones, jo crec que obsessionar-se amb que això va de gèneres, jo És crec un que error. és un error garrafal. Jo crec que això va de comunicadores i de comunicadors i de que tinguin paciència perquè els projectes es puguin assentar, puguin funcionar i puguin tenir un recorregut. Jo sempre crec que també, sobretot, va de talent i tornant una mica als hàbits, això ho ha de trencar algun directiu, algú que tingui poder per fer-ho. Jo crec que tradicionalment estem acostumats al matí també a escoltar veus d'homes, no? I fins que algú no digui anem a apostar per una veu femenina i que la gent també s'hi acostumi, doncs serà difícil Però que aquesta veu femenina també aporti alguna cosa. Sí, Al no final, perquè sí. no és aportar una veu femenina perquè el percentual la quota. estigui equilibrat. És portar una veu femenina i que aquesta veu femenina doncs, ho faci igual o molt millor que la veu masculina. Que justifiqui aquesta aposta, clar. Exacte, totalment. Sí, sí, sí. Deixeu-me preguntar-vos sobre aquests mornings. Quina hauria de ser la fórmula? Hi ha trets que es repeteixen, no? O que doncs, es dona informació de servei, no? Com està el trànsit, com està el temps, aniversaris, imitacions... Hi ha coses que són molt comunals. En aquest cas, no sé si ara segueixen aquests patrons, però els mornings fins fa 6 anys, que és quan estava fent jo el Fricandó, i els 22 anys que he estat fent mornings, hi havia un patró que se seguia bastant i que era el fet que en un quart d'hora hi poguessin haver-hi 3 elements, que seria informació, humor i serveis, i música. Bueno, que aquests factors sempre estiguin en aquest quart d'hora, i ho dic, el morning i molts programes matinals són alguns de molt curta durada, són trajectes curts, altres no ho són tant, perquè hi ha moltes retencions. Per tant, que a l'estona que s'estigui escoltant això, doncs puguis tenir aquests 3 elements, que puguis tenir el servei, el temps, el trànsit, que puguis tenir la música, que puguis tenir humor i que puguis tenir informació. Que puguis tenir aquestes coses. Afegiríeu algun més? O creieu que és una mica la columna vertebral d'aquest tipus de És que programes? al final això no ha canviat perquè, clar, nosaltres ens escolten la gent que va en cotxe, bàsicament. Per tant, els trajectes no han canviat. Bé, si han canviat, han canviat a pitjor. Perquè per entrar a Barcelona jo crec que la gent hi està més estona ara que abans, per tant, ara encara ens poden escoltar una mica més de temps. Però bàsicament aquests costums es mantenen. Altra cosa és que tu hagis d'adaptar cert tipus de continguts perquè no pots fer el que feies abans. Clar. Però aquesta fórmula crec que és correcta, és la que nosaltres també apliquem. Jo parlaria del factor entreteniment, és a dir, hi ha apostes que s'ha demostrat que funcionen molt, no? La ràdio convencional, la informació, les tertúlies, les opinions, i nosaltres el que hem fet, crec, jo havia escoltat molt el Llucià, el Badó, també el Carles, no? I t'adones que el format sempre ha sigut una mica el mateix. És a dir, jo no parlaria d'una gran transformació. Sempre hi ha l'actualitat, que és la matèria primera, i amb aquesta matèria primera, la informació, doncs tu ho jugues en clau d'entreteniment, en clau d'humor, i aquí hi ha molts recursos, no? Des de bons guionistes, a bons imitadors, al propi comunicador, com tracta la informació, com reparteix joc. I a mi aquesta fórmula que diu el Badó m'agrada també, no? De que amb poca estona de ràdio és saber una mica el que passa, quin temps farà i riure, el clima. Està clar que la gent... També hi ha una cosa que, malgrat pot seguir aquest patró, sí que quan plasmes la idea sobre un paper o una idea amb un equip de gent, al final tot això quan ho transformes en el que és el que està sortint a l'antena, moltes vegades el que va començar sent una cosa al cap del final de temporada no té res a veure amb el que va ser al principi. Vull dir, els programes van tenint una evolució que sovint ho marquen les pròpies sensacions, més que l'audiència, les pròpies sensacions de dir, hòstia, aquí, conyo, això funciona molt bé, perquè també pot ser perquè hi hagi un bon retorn o perquè les sensacions del presentador, en aquest cas, són vitals a l'hora de configurar un programa. Vull dir,
si hi ha aquests elements, però igual un s'ha d'allargar més perquè el presentador decideix que això s'ha d'allargar més perquè ell ho percep així, vull dir, aquesta és la gràcia també del morning, que hi ha un màniga ample de Home, jo recordo el que vulguin, el saps? moment aquell del Will Smith, que crec que Sí. fa un any o dos, que li fot la... Dels Òscar, que no? va fotre una hòstia, no? Va Sí, escalfar algú, no? sí. El presentador, no? O així, el van Sí. xutar i tal. I jo recordo que allà, diguéssim que no vam tenir més remei que crec que una hora de programa parlant del Només tema. amb això. No sé si va ser un encert o no, però la qüestió és que tu veus tant retorn, clar, amb el WhatsApp, no? Veus tant retorn que tu dius, hòstia, no pots deixar aquest tema. Potser és un error i resulta que els 4 que els interessaven van ser els 4 que van escriure Van escriure en aquell 4 moment. o 400, és igual, però en qualsevol cas una petita porció de la gent que t'escolta, però en qualsevol cas vol dir alguna cosa. Si tu estàs parlant d'alguna cosa i sense que tu demanis t'arriben alguns inputs, potser és que sí que estàs tocant el tema correcte. Ara amb el WhatsApp això és fàcil. Jo també vaig començar a fer mornings com el Badó quan no existia el WhatsApp, però com a aplicació ja no, Sí. no existia. O sigui, l'únic que teníem era... sí, no existia ni Facebook. SMS, no? SMS, però la penya no diu SMS. Bueno, el telèfon... Clar, existia el telèfon. El Facebook, Cosa que... Jo vaig començar sense... Facebook comença el 2005, no? no ho sé, Però però fa popular el 2007, 7, 8. Sí. Jo començo sense Facebook a fer el matí. Però aleshores teníem telèfon, que és la bomba. És a dir, per mi encara ara, malgrat siguin menys, evidentment, les comunicacions telefòniques, i em sembla que la potència del telèfon és una cosa que tothom, tots els caps et diuen el mateix. El Sí. so molesta i tal. I llavors, el tema aquest del so telefònic que molesta, a mi, jo trobo que és una cosa meravellosa perquè sí que el so no és el millor, però allò hi ha una cosa que potser em parlaràs, potser m'estic avançant, però No en pateixis. la potència del directe per mi és brutal. I el telèfon, poder parlar amb un oient que està en el cotxe o és igual, o fins i tot trucar al trànsit. No? Sí. Jo a vegades vull que soni a telèfon, no m'interessen... No renuncies, no? No, és que podem, amb l'aplicació de tal, no? Podem tenir un so I em foto molt de nerviós micro. quan no tenen cobertura, em foto molt nerviós. Sí, això és veritat, però està passant alguna cosa. Tu estàs ficant el fonendo en el Allà carrer. dins. Aleshores, hòstia, la potència del directe en un morning és brutal. bueno, la gràcia del telèfon també és que et transporta, et treu de l'estudi i et transporta en la realitat que Passa les coses. que està succeint, que si la retenció, que si en el moment que hi ha hagut l'accident, que si qualsevol cosa és vàlida. Però sí que estic d'acord amb ell que hi ha molta obsessió amb que sigui un so de que si no hi ha una unitat mòbil i allò no sona perfecte, doncs sembla a vegades que no és vàlid. Bé, et diré el que diu ell, hòstia, tant Mobile World Congress, tanta història, i no hem pogut trobar que hi hagi cobertura del telèfon. Wifi decent, no? No, que no és que hi hagi cobertura. Que tu vagis per una carretera i puguis parlar per telèfon de manera decent, que no t'hagis d'estar trepitjant i l'altre sí, que et torno a trucar. Saps? Això hauríem de... Al final, mòbil plegable sí, però cony, cobertura. No? Us vull preguntar, diguem, l'explosió de les noves tecnologies, us han obligat a modificar coses? És a dir, heu canviat un guió a mig programa perquè ha passat, ha saltat alguna cosa que us ha arribat per WhatsApp? És a dir, els mornings s'han adaptat bé? Això és amb tot. La immediatesa de la informació és molt més ràpida ara que abans. Ara, segons els perfils que tinguis determinats per seguir a través de les noves xarxes socials, Twitter o el que sigui. d'una ullada tu pots entrar del que està passant i el que no està passant. I aquesta immediatesa, doncs, aquí ens tenen la partida guanyada a la ràdio, o els hi tenen la partida guanyada, però la ràdio hi té la partida guanyada a la televisió. Clar. Aquesta immediatesa de la ràdio, de l'espontaneïtat, és brutal. I això jo crec que és el que fa també que la ràdio es mantingui tan viva. Es parla des de no sé quants anys Que morirà. que la ràdio, hòstia, què passarà amb la ràdio? Pues que a la ràdio no passa res. Vull dir, és que mires les audiències i està amb una salut espectacular a la ràdio. I no hi ha res més màgic que passi alguna cosa que et faci estripar el guió d'alguna manera, no? Sí, total. Algun fet circumstancial que succeeix allà a l'estudi i que fa que ens partim la caixa o que generi debat de manera que puguis allargar aquell moment durant una estona o acabi de passar alguna cosa perquè te n'has enterat al Twitter o t'ho diuen per WhatsApp i puguis jugar-ho en antena, això és meravellós. Com més eines satèl·lit puguin proveir el programa, millor. Jo sóc molt fan de la participació dels oients en tot moment, també sigui per telèfon o per WhatsApp o per xarxes socials. Us exigeix una miqueta més, fins i tot als presentadors, el fet d'haver d'estar encara més a punt per fer
francament, un canvi per això, perquè un oient ho escolta o una informació que t'arriba. Saber llegir els moments, no? Com el disjockey que està a la pista i ha de triar la cançó oportuna, la pots cagar o pots encertar un tema o la participació dels De oients. tota manera, amb el Morning sí que està bé anar donant informació, però segons quina informació, o sigui, Ho deixes entens? Si hi ha una notícia que és catxonda per si sola i que s'aguanta bé, a mi que el conseller hagi dit que no sé què, vull dir, segons quina hora i quin moment i que estàs d'això, o sigui, Clar. No teniu ja, la... ja saps precisament que aquell oient està amb tu, precisament perquè no ho escoltes, Per no sentir allò. està dient el conseller. Mira, jo crec que una de les èpoques més dolces, no sé si estaràs d'acord amb mi, Sempre estic d'acord amb tu, en el 99% dels casos. dels Morning, celebro que així sigui. Una de les èpoques més dolces dels Mornings jo crec que va ser durant la crisi immobiliària que va començar el 2008 2008. i que es va mantenir fins a passat el 2012. Aquests anys, o sigui, la gent estava ja fins al gorro de sentir a parlar de segons quines coses. Els programes matinals de les ràdios convencionals no anaven amb les audiències que van ara, anaven més baixes i això anava a favor de les ràdios musicals. La gent estava, o sigui, prima de risc, o sigui, vam començar a entendre un llenguatge que estàvem ja fins al gorro. Sí. I com evacuava la gent tot això? Doncs anant als programes més divertits, més... Bueno, és que la gent al final t'ho diu, us poso perquè ja estic fart de les males notícies. Les notícies. Però perquè les notícies gairebé totes I en són canvi, quan l'actualitat està molt forta, l'inici de la Covid, 2017, referèndum, 1 d'octubre, etc. Sí. Carles, ho vas patir molt fort, Home, o sigui, és que no res a favor. Res a favor. Que vagin... O sigui, tot eren notícies. Jo recordo l'època tot el tema del procés. Sí. Al final, el que passa que al final, com diu ell, és que es gira. Perquè, clar, tu comences amb una... Que es van empatxar. T'empatxes i al final vols que... Clar, tu has de jugar aquell tema. Sí. Però has de girar una mica li has de donar una mica la volta. La gent estava farta ja de sentir parlar i a més parlar perquè al final sí que al final collons s'hi va acabar passant, no? Però al final la gent tenia tanta saturació del mateix tema que buscava una mica hòstia, és com si d'oxigen, exacte, obres les finestres una mica i nosaltres, el nostre paper, clar, ara és molt fàcil dir-ho, però nosaltres també ens preguntàvem, hem de seguir tocant el tema, no hem de tocar el tema, perquè aquest és una altra. Una cosa és com toques tu les notícies, les altres, i l'altre tema és què tries per tocar. I potser la gent no vol riure quan t'acaben de tonyinar, per exemple. No, clar, no pots fer res. Exacte. Però hi ha qui feia humor d'això i la gent ho reia. Vull dir, al final també hem de tenir la capacitat de treure drama a segons quines situacions. I aquí els prescriptors, quan fan el Morning, tenen l'obligació de poder parlar de segons quins temes, però a més trobar-li aquell punt d'humor que és tan difícil de trobar. També que un presentador de Morning, que estan tot el dia rient, que estan així, en el moment en què es fot sèrio i que... Passa alguna de veritat, no? És que alguna de veritat ha passat. Perquè els altres sempre estan serios. Aquests no. I al moment que es planten és perquè, conyo, aquí està passant alguna cosa seriós. Sí, no puc fer tant humor com voldria, també perquè... Va ser una època... El Covid igual, Sí, això és anava a dir. Jo reviso l'arxiu allà d'humor, de gags, i t'asseguro que hem fet 3.000 milions de gags del Covid, però que al final no saps què fotre. O sigui, al final dius, aquest tema està tocat, però només hi ha això a les notícies. A les portades només hi ha això. I al final dius, què toco? I al final tu has de tocar els temes de les quals la gent... Estic molt obsessionat d'això. A què parla la gent? Parla d'això, doncs toca això. Els coronavirus és la crisi de salut més gaguejada de la història. Segurament. La crisi del coronavirus. Tot va sortir, al final... Però han sorgit tot comptes de Twitter. Sí. I jo crec que arriba un moment en què es pot fer broma de tot si tens el punt d'equilibri trobat. Hem arribat al punt dels límits de l'humor, que suposo que és on volies anar a parar, no? Jo m'heu portat vosaltres, vull dir que encantada, Els límits de l'humor és un gran tema, no? Obrim el debat. Una cosa són els límits de l'humor i l'altra cosa és traspassar el límit de forma voluntària per donar notorietat. Que després ja se't veu el llautón aquí. I això que s'ha de vigilar també. Sí, has de ser una mica subtil també a l'hora de triar temes i de tocar-los. Jo us volia preguntar, sou a
vegades costa, no? On poso el límit, on poso la barrera. Sou de posar-ne? Sou de donar carta blanca? Jo crec que almenys els tres que estem aquí tenim molt clar on està el límit de l'humor. Jo estic convençut de que sí, perquè ni mai s'ha parlat de cap programa que hem fet cap dels tres perquè s'han sobrepassat algunes coses. Bueno, potser sí, Ah, el però Flash, sí, quan el van quan trucar. va trucar en Rajoy, es va liar. Però bueno, més que límits de l'humor hi havia molta obsessió perquè És tocar el poder. perquè ens fotessin a la presó. Jo recordo aquell dia, un dia marcat a l'agenda de es fotran a la presó, és el que la Sí, gent però deia. mira, Dic, hòstia, quina quan va passar dèria. això, va haver-hi... suplantació d'identitat, tothom deia que tothom era advocat, llavors tothom sabia tothom sabia de què havien lleis. fet. No? Van haver-hi detractors i defensors del que havia pensat. Molt, a tots els nivells. Però hòstia, al final, doncs, jo crec que en aquests moments jo estava vivint la competència directa amb ells i vaig pensar que va ser un encert de collons. Ho havíem perquè fet bé. S'hi van fotre el bragatasso de la vida. Però ara, amb el temps, amb el temps es veu clar, no? Perquè no va passar res al final. No. I al final, bueno, ja que parlem del tema, una mica la lliçó que en treus d'això, bueno, són vàries, però una lliçó que en treus, i jo crec que és amb el que em vaig quedar, és que tot, tal com puja, baix. És a dir, allò va ser un boom, cap de 3 dies, i ja està, s'havia acabat. Sí, tu potser tenies la sensació que hola, Que gros i era. però tenies sensacions contraposades, tenies por. Sí. Per collons, mai t'has exposat d'aquella Es manera. nota la pressió. Joder, molt. Llavors, mai t'has exposat d'aquella manera perquè potser un presentador de ràdio convencional sí que està més avesat a parlar amb polítics, a treure-li algun titular, ser una mica punyent, a ser incisiu. Nosaltres estem mira, com a molt algú que s'hagi ofès amb alguna broma. Però això, llavors, en aquell moment nosaltres que no sabia. Clar. Allò és gravat un dia abans. Llavors, si no sabem si emetre-ho o no emetre-ho, si és que però ningú, és a dir, no és que hi hagi algú que... Bueno, després ho vau estar amatent i us vau estar recreant amb això. Home, bueno, clar, perquè si anem, hi anem. Al final, si vas, hi vas. No, sí, però de fet- és el que et dic, al cap de 3 dies o 4, no havia passat res. O sigui, penses que és l'hòstia i l'actualitat mateixa. O sigui, la guerra d'Ucraïna, si és que la gent no en parla ja. O sigui, tot és una cosa que puja i baixa. I tornes a l'estat Perquè anem al natural. final, no, el que deies tu, que al final es busca també l'audiència i quan notes que un tema ja està cremat has de canviar. Sí, totalment. Però el veu cremar, El veu que... El veu cremar, Si la gent no sabia, hi havia un moment que nosaltres dèiem, hòstia, com us heu passat amb el Rajoy? I jo anava dient, No som nosaltres. que no som nosaltres, collons, que són els altres. Però és que ens ho van dir... Surt de casualitat, aquesta trucada. Vull dir, Explica'ns-ho, va, com va sortir tot. no, de casualitat, No. de casualitat. És a Sí? dir, l'Oriol Dalmau es va encaparrant que volia trucar a la Moncloa. De fet, jo li vaig dir que no perdés el temps. Dic, bueno, fota't amb altres coses, perquè si no, al final demà hem de fer un programa. I llavors ell i el Marc a Casanova es van fotre a l'estudi i jo no hi era a l'estudi. I arriba un punt que em ve l'Oriol i em diu, és que tenim el Rajoy al telèfon. I jo dic, què m'estàs dient? Llavors, sí. Llavors succeeix tot i es grava la trucada i es decideix emetre-la l'endemà. I ja està. És que realment Rajoy estava esperant aquella trucada. És que Rajoy estava esperant aquella trucada. Tenia ganes de parlar amb Puigdemont. Se'l veu amable, Rajoy. No vull blanquejar Rajoy, però se'l veu estic campechano. De fet, els deixa molt bé. De fet, el PP és intel·ligent, perquè el PP no va fer res. Després d'allò, perquè què medio... Perquè a més el tio ja estava cagat, ¿De qué medio dicen que llama? Jo, bueno, flashback, tal... Vale. Jo pensant, bueno, ja veuràs. Però el PP no, decideix no fer res, intel·ligentment. No va fer res, també, perquè parlar-ne molt d'això, vull dir, el Rajoy tampoc va quedar molt... Però va quedar com un tio... Bueno, però va quedar com un tio, mira... Hòstia, va quedar com un tio que, de veritat, que truquen uns nanos d'una ràdio i es Sí, fiquen a dins del seu despatx a la Moncloa. Sí, però jo crec que això és més tema de la... Perquè tothom deia, la secretària, ja veuràs, pillarà. La noia que ens va passar, Rajoy, ja, realment, bueno, quin filtre hi ha, no? Perquè això ho he de trobar a les pàgines grogues, Vull dir que tothom podia, suposo que ara ja I jo crec que això dels límits de l'humor, jo crec que atacar els de dalt, el poder, mai crec que sigui, diguem-ne, prou greu com perquè Jo crec que no li va molestar. o que l'audiència et pugui... Jo crec que no li va molestar a ningú No li hauria de... l'audiència que escolta aquest programa específic. No li va molestar a ningú, estic convençudíssim. I després, això que dius de que estàveu patint, també apel·les una mica al grau de responsabilitat que teniu vosaltres. Total. És que llavors te n'adones que... Perquè moltes vegades tu estàs a l'estudi i
amb els teus companys i no... Des Sí de que la t'arriben bombolla. whatsapps, però mira, només que algú escriu una paraula al diari del que tu has dit al matí, que a vegades passa, dius, hòstia, el que he dit, no? I collons, clar, estàs davant d'un... Però tornant a la teva pregunta, que és si posem o no límits, segur que els tres que estem aquí, la gent que ens fa gags o nosaltres a l'hora de pensar alguna... Jo crec que és un error. Tu no pots posar límits a la creativitat. Una cosa és que quan ja s'estigui a punt d'emetre allò que vas emetre i sortint certs debats morals que són sants. Però si comences a posar límits preventius i tal, estàs venut, a part, estàs coartant el teu equip, no? Quan tu fots un gag, Sergi, collons, si ell et fot límits, doncs Jo crec que que et donin pel cul, no? però jo crec que els límits a vegades els has de posar a segons quin col·laborador. Has de marcar-los, no? Sí, Oriol Dalmau seria un cas bastant clar d'un tio que s'havien de posar límits perquè si no et rebenta tota la història. Perquè és un tio que va amb un nivell que sobrepassa. Jo havia tingut algun col·laborador també. Jugues fort. Sí, juga fort, però a vegades has de vigilar. Has de vigilar perquè se't poden colar algunes coses que pots tenir problemes. Nosaltres vam tenir amb en Peyu vam tenir una marca de cotxes que va retirar una campanya milionària en el grup Godó perquè va fotre un anunci que tenia que muntar un gag i el gag que va muntar amb aquell anunci, no sé quina història va fer, i aquell mateix matí van trucar als capos d'aquesta empresa i tiraven tota la campanya. Tota la campanya. Tota la campanya vol dir RAC1, RAC 105, Mundo Deportivo, La Vanguardia... Clar, hòstia, ens vam trobar allà amb un... El Flashback vam veure una campanya de cotxes, gollots, no sé com ho van resoldre, al final es va resoldre. No sé com, però al final es va resoldre. Sempre hi ha un que en sap més que els altres i que salva, el senyor Lobo, que salva el cul a la gent. Doncs aquest ho va fer. Jo crec que la clau és allò que deia, de sempre mirar d'apuntar cap amunt, mai cap avall, a l'hora d'escriure, i que els guionistes que hi ha a l'equip tinguin la sensibilitat de saber si allò que estan escrivint creu alguna línia o no. I això que dius tu, al final és saber tu com a editor i director del programa que hi ha col·laboradors que has de tenir controlats. En el cas del Matina acudint ara mateix és el Marc Serrats, no? Vull dir que ja sabem que aquest tio les pot dir de l'alçada d'un campanar i sempre el dia abans li pregunto demà de què parles? Ojo amb això i això i això. Va, ja està. Sobretot perquè hi ha vegades que un col·laborador fa un espai d'autoria seva, però ell ha de tenir consciència que ell està parlant en nom d'un programa i d'una emissora. Per tant, quan parla ell, de la mateixa manera quan parlem nosaltres, tenim la responsabilitat d'això, que estem representant alguna cosa més gran que no només nosaltres. Aleshores, això nosaltres potser ho tenim clar, els col·laboradors jo crec que també ho tenen clar, però sí que hi ha vegades que dius, bueno, això que estàs dient estàs representant un col·lectiu. Per tant, bueno, i el que diu ell, hi ha gent que li va amb el sou. Certs polítics, no diré, això tenen merescut i tal, però va amb el... És a dir, que se n'enfotin d'ells, que es facin paròdies, que es disparin contra ells i tal, una mica va amb el seu sou. L'altra cosa és expressar-se, entrar en desqualificacions. Personals... També hi ha vegades que en fots una de l'alçada d'un campanar i no passa res. I estàs mirant el telèfon i dius, això no sona i no passa res. I després per una que és absurda, que li dones una relativa importància, hòstia, resulta que hi ha una debacle mundial. Sí. I això passa molt sovint. Normalment, quan hi ha una gros, és quan hi ha un tema que transcendeix molt, sovint és temes que tu no els contemples que pugui passar això. Hòstia, sí, què he dit? Que no te'n recordes? Què he dit? Sí que he parlat d'això, Sí. però bueno, ara mateix. Que has d'anar has d'anar a continuïtat i escoltar-ho i dir, hòstia, doncs sí, Miguel, i ja està, i la tens liada. Deixeu-me entrar en un tema també que és segur que en teniu ganes de parlar, dels EGMs, d'aquestes anàlisis, mesures d'audiències. Si ens guiem per aquests EGMs, doncs tenim dades, per exemple, Badó vas fer dada històrica 168.000, 182, perdona. La tens marcada aquí, no se t'oblida aquesta, eh? De 668, saps què costa guanyar 14 milions? A l'abril del 2013 també, Carles, doncs va haver números molt bons. Us en fieu? Us agrada? Quina opinió en teniu? Jo crec que hi ha una frase que defineix exactament els EGMs. És el que hi ha. Punto. Sí. Ja està. És que ja està. És que no hi ha res més. I que en el món digital que estem vivint,
que ens haguem de regir per uns EGMs, que una sola resposta et pot donar el liderat o et pot rebentar la feina a 3 mesos, em sembla una calamitat. Però bueno, és que és el que hi ha, és que no hi ha res més. Ara, si no m'erro, Carles, jo crec que ara l'audiència digital suma un tant per cent, no sé si ja va ser en l'últim EGM o en el següent. Pot ser, pot ser. En el següent. Jo fa 6 anys que sento això. No, Sí, no, però ho desconec, tu coneixes el Carles Miró, no? Sí, sí. Bueno, jo crec que em va comentar que estava a punt de passar. No, Sí, els streamings de la web i tot plegat. També Sí. que també sumen, no? Diguem el total. sí, un tant per en un cent. tant per cent. Sí que és veritat que, collons, en l'era de la intel·ligència artificial i que estem programant algoritmes complicadíssims i, bueno, no sé, que no puguem trobar un sistema una mica més fidel, jo no sé si és que no interessa o què, però és veritat, és el que dius. És el que hi ha. És el que hi ha. Al final és un sondeig, no? Com aquests que fan a peu d'urna per les eleccions. Sí, que últimament Una enquesta a comarques val X i crec que Total. són 5.000 enquestes. Per tant, la mostra Total. no acaba de ser del tot Ja, representativa. No crec que hi hagi una comparativa millor que les enquestes que es fan a peu d'urna. Mhm. Perquè, clar, al final és una declaració d'intencions d'un No grup... cal el puto semàfor. Del grup- Mirar el semàfor, mirant què escoltes tu. Pam, ja està, no? Sí. I està tot el dia... No, a les però voltes. Només hi ha una dada que... Però és que a part ja o et toca, et toca si fan els EGMs i et toca una ciutat i no et toca en una altra, és que et pot rebentar totes les Sí. audiències. No, i només una dada que per mi no diré que deslegitima, perquè és com deia, ell és el que hi ha, però els EGMs comencen a partir d'una determinada edat. Mhm. A cap de nosaltres ens beneficia això. En canvi, a les ràdios, per exemple, Sí, senyor. convencionals, les beneficia Sí, sí. absolutament. Quants nens escolten una ràdio convencional? En canvi, quants nens escolten una ràdio, nens o nois o noies Els joves, sí, joves, una ràdio musical. Llavors, si això comença als 14, crec que són, doncs, maldita la gràcia. clar. Per tant, el que deia ell, és el que hi ha. De què vols parlar? Estem més contents quan tenim bones audiències? Evident. No, és que quan va bé, dius, molt bé, aquest sistema és un bon sistema, Quan va i quan malament, va malament, dius, no li hem és fet EGM. cas. Però sí que jo crec que sí que podem parlar de tendències, no? Una mica. És a dir, si no t'escolta ningú, surt allà. Perquè ningú t'escolta. I si Marca la més o menys la corba és ascendent, vol dir que estàs anant bé. Mhm. Doncs ara ja diuen que els EGMs ja no estan Ja dolents. no ens Els EGMs són una merda. O sigui, punt. No hi hauria una altra definició. Sí. Home, que Però- de 3 mesos en Jo 3 estic mesos... obsessionat, Sí, I tant. Jo amb els estudio que si gènere, que si classe social, que si estudiants o no estudiants, perquè clar, EGM et fa un perfil de la persona que menys el color de les ungles t'ho diu tot. Però sí que és veritat que això que dius que et pots agafar la tendència que et marca l'EGM. Jo és que de debò, No, feia anys... Bueno, no. O sigui, em són absolutament igual. No. És que ni em treu, Bueno. ni em treu la son, abans me la treia, abans estava obsessionat. Però també perquè portes molts anys i estàs consolidat. No, per això, no és ni autocomplaença ni nada sobre... Us prometo, és que al final, perquè és que al final jo minava la salut, és que estava patint com un vedell, fins al dia que vaig dir, s'ha acabat. És a dir, a veure una cosa, tu creus que ho estàs fent bé, creus que... Sí, no, es pot debatre i tal. A veure, És evident que me'ls miro al dia, i és evident que estic més content si... deixes de patir quan ets líder. Deixes de patir quan ets líder. Què I va? això no cola. No, senyor, no estic d'acord, no estic d'acord. Deixes de patir Quan quan tu anaves per sobre meu... Com has dit això, que pateixes quan pateixes? deixes de patir Tu quan no paties quan estava allà... quan estava líder. Quan estava allà... A mi quan em donaven els EGMs i veia, mira, el líder, agafava l'equip i m'anava a esmorzar i a tomar pel sac tot. Això sí, però I després... si m'agafava... És que I si podríem m'agafava... Sí, clar. De l'altra manera, Però sí, ets tu que pots superar l'altre. Escolta'm, això t'agafa el mes de juliol, que és l'últim EGM, i el següent és el Nadal, et fots les vacances d'estiu de la teva vida. I t'ho agafes d'una altra manera. I també et dic una altra cosa. Quan ets líder, que aquí també hi ha un punt d'hipocresia per part de molta gent, quan ets líder és quan treus aquell discurs que dones els agraïments a la competència, que dones... Si tu et surt un EGM que et fots una gran Hòstia. una gran hòstia, no surts aquí donant agraïment a la competència, això. Que bons que sou, per això m'he anat forat. Què dius a les 8 del matí, quan va malament, què dius? No, què dius? No, Perquè aquests no dic gaire res. els discursos de parlar dels altres i Això hi ha gent que es passa fotent això. hi ha gent que et passa Jo, sincerament, això dels EGMs, en el fons,
És a dir, és una evidència que tots volem guanyar, que tots volem créixer. Això és una evidència. Bueno, perquè ens hi va el sou I que, i el i que menjar. marca clar, tendències clar. també, perquè al final sí que és veritat que a mi no m'han fotut mai cap bronca quan m'han anat malament, ni m'han felicitat en excés quan han anat bé. Però això és una filosofia del grup Flash, una Això mica. també. Doncs, que- però jo, mira, al final ho agraeixo, perquè dius... No, totalment, Bueno, escolta, totalment. doncs, seguim fent Més en el tranquil·litat, fons el no? que creiem Mhm. i tal, però és que al final no dormia, que m'anava... Que era malaltís. Però Aleshores dius, bueno, sí, però no, perquè, conyo... en aquest sentit, el grup Flash, no sé si ara la filosofia mantén la mateixa, però protegien molt el presentador. Mhm. Perquè no et donaven... Tu no arribes a les 6 del matí i et diuen els EGMs, encara que ja els tinguin a 7. Ah, no, a mi me'ls diuen a les 5 i pico del matí. Ah, no, doncs abans no ho deien. Abans t'ho deien... A mi em truquen a les 5 i pico. Abans t'ho deien passada una estona. Intentaven protegir i intentaven que això no marqués, no marqués el rumb del programa i que fos una cosa que diferís molt de la línia del programa. Mhm. Una cosa de les audiències... Jo hi havia vegades... I a no, RAC 105 com era? Com ho vivies? no, Com a ho RAC vivíeu? 105 ho vivíem. Es reunien en direcció i jo abans d'entrar al programa ja tenia el resultat dels EGMs. Ja Ja sabem. entraves eufòric o entraves destrossat, que després aixeca el vol. En els Clar. companys, no ha anat tan malament. Però, hòstia, Normalment, és a dir, quan portes una temporada sortint content del programa, normalment es reflecteix. No, és a dir, no acostuma a ser normal, no és el més habitual que tu portis 3 mesos fent un programa regular i sortir una gema de l'hòstia. No sé si us ha passat, però jo normalment coincideix la sensació que estic tenint amb el resultat. A mi això passa més amb la ràdio que amb la tele. Amb la tele, per exemple, el pitjor programa que vam fer del Tarda Oberta de TV3, el pitjor que recordo, el pitjor, que a més teníem el timing mal calculat, que el programa acabava 5 minuts abans. O sigui, el contingut acabava 5 minuts abans que acabés el programa i dic, què foto jo 5 minuts a la tarda de TV3? Ara què m'haig d'inventar? Em vaig aixecar, vaig començar a ensenyar el plató, però tot va ser un despropòsit horrorós. Aquell dia vam fotre en rècord d'audiència. El que I va deies ser abans, horrorós. no? Que... En canvi, en la ràdio sí, que quan et dona bones sensacions i són continuades, t'acompanya el resultat. Però també, i no sé si us passa, a vegades és cíclic això, que et dona la sensació a vegades de que entres en un túnel dolent i que et costa sortir d'allà i estàs durant molts dies. No sé si us ha passat a vosaltres. A mi m'havia passat moltes vegades que entrava amb una crisi de contingut i de que dius, hòstia, no surt això, no surt, i que dius el programa se'n va a la merda. I de cop i volta un dia ressorgeix i tot torna a estar A mi m'ha passat de tot. Jo he tingut bones sensacions i han anat malament i males sensacions i hòstia... I sorprendre't. Jo recordo que quan vam fer nosaltres, hi ha un any que fem 212.000 oients, quan fem aquest resultat històric, jo no tenia la sensació de que allò estava molt per sobre del que ja portàvem fent altres onades. Per això et dic, és tan random, és tan... Que no saps com sortirà, no? Una mica és loteria, o sigui, de debò, Sí, però jo crec que tenacitat i ser-hi anar-hi, El que sí que és veritat pots anar fent així, però relaxes. No, és una tendència, però el que sí que és veritat, i això és evident, és que quan hi ha una competència, i jo amb el Badó vaig ser competència molts anys, ara ho soc... Sí, ara en parlarem, Sí. Llavors, quan hi ha competència, això afavoreix la qualitat dels dos, i al final... I això es pot veure en ràdio, no vull dir noms, tampoc convencional, és a dir... Digues, No cal. No cal, no em vull tancar portes. Catalunya és molt petita. Sí. No, però hi ha ràdios que la seva competència és molt fluixa, al meu parer, i ells també noto que, hi ha franges, també noto que fluixegen més que no pas abans, quan potser tenien competències una mica més d'això. T'obliga, no? A ser millor. És evident. Tenir repte amb És evident. Jo estic dient que el contingut de RAC 105 em tornejarà suficient per dir, bueno, hem intentat tal, saps? I al revés també, segur, i amb el Badó exactament igual, tot i que, clar, a la seva època hi havia tot es penjava menys a les xarxes, no hi havia Instagram, quan érem competència i tal, llavors ho veiem una mica, ho podíem veure una mica menys, no? És a dir, com Bueno, sí que n'hi havia, però tampoc estava tan explotat. però no penjàvem tot a les xarxes, ni tots els continguts, ni... Nosaltres ja anàvem amb community manager en el programa. Bé, aquella ja època. teniu molt. Sí, sí. Doncs ho fem tots nosaltres. Tampoc va ser res espectacular, eh? Tu estaves molt pendent del que feia el Carles? Mira, m'estàs fent la Bona pròxima, pregunta. m'estàs fent la feina, vull que endavant. És que jo ara tinc Sí. Us escoltàveu? Jo vau coincidir. més que pendent del que feien, m'arribava perquè la resta de l'equip sí que estava pendent.
I com que... Jo el que intento és intentar no obsessionar. No, això és clar. És a dir, tenim estils diferents, Sí. bastant diferents. Per tant, al final, ell té el seu estil, jo tenia el meu. I, per tant, és important no obsessionar-se, perquè si no pots tornar la tendència d'intentar que s'assimilis. Llavors, quan perds tu la teva... El mateix passa amb ell, Quan perds una mica l'essència, t'oblides de qui ets, no? Això els passa als grups de música, els hi passa, no? Al final, no vols que et condició. Llavors, està bé mirar, però amb mesura. Però sense perdre el teu rumb, diguem, no? Sí, home, perquè jo crec que Obsessionis. la força d'un morning també és la personalitat del seu presentador. O sigui, sí que allò de dir, no, és que som un equip, tal i qual, sí, un equip ajuda molt, moltíssim. O sigui, si no tens un bon equip, vas bastant venut. Però si no tens un bon presentador, estàs venut segur. Segur, per molt bon equip que tinguis, Per tant, vull dir, la personalitat d'un presentador és molt vital a l'hora de fer un morning i, clar, i que et pugui condicionar el que estan fent els de la competència, doncs no crec que sigui molt saludable. En moments així, si pensem, no? Estem parlant de ràdios musicals catalanes, creieu que Catalunya és una bona acadèmia, és una bona escola? Perquè doncs, estem veient dades, ens agraden o no, però són molt bones, fent números històrics. Creieu que és una bona escola? Sí, se'm fot un fregat ara, però crec que es fa molt més bona ràdio a nivell de morning a Catalunya que a qualsevol punt de la resta d'Espanya. Jo crec, no ho sé. Com a mínim... Pel que he escoltat, segurament sí que hi ha programes de molt bona qualitat i segurament són programes que no han transcendit aquí, segurament. Però els que he escoltat a nivell nacional, doncs, hòstia, també és un format molt diferent, i que arriba a un públic molt diferent i molt determinat. I que aquest públic ho compra, i ho compra segurament molt abans que els que estan a Catalunya, inclús gent que viu a Catalunya. És perquè crec que passa, perquè nosaltres sabem molt bé a quin públic anem. Exacte. És molt més determinant. Fer ràdio des de Madrid no és el mateix parlar a Múrcia que a Galícia. Jo crec que i això fa que passin un producte molt més blanc, molt més pla, sense tanta personalitat i per tant, per mi és molt menys atractiu. Hi ha molta més música, per exemple, als seus mornings. Jo intento sempre... que molt xorra, però aprendre, no? Aprendre dels altres. Però intento mirar de los 40, per exemple. Intento quedar-me amb... A veure, a ells els escolta també molta gent. Per què els escolten a Catalunya, Sí. Al final és el nostre pastís, Catalunya. Però quina és la clau, no? Per intentar, evidentment, també robar-los una mica d'audients i tal. Intentes... El que passa que nosaltres ens surt fer un programa... Si tu fas el que fan aquests, si tu fas el que fan els 40, en el format tant de RAC 105 com a Flashback, per rascar oients d'allà, és un risc terrible. És un risc terrible perquè si instal·les aquest model, el que fas és et carregaràs els teus segurament i d'allà en rascaràs no tant. Aquesta és la gràcia, no? Sense perdre la teva essència, com vas a guanyar clients d'altres llocs? Hi ha gent que per un tema climàtic ja no... Això és dir, hi ha una cosa que és la llengua, no? Això està clar. El català, clar. Això està clar. Jo crec que el referèndum de la independència de Catalunya, el sí i el no, és una mica mentida, en aquest sentit. Quanta gent escolta ràdios Tial, Rock FM, 40... Moltíssim. Aquells oients i som els que escolten la ràdio en català. No? Jo crec que aquest factor costa molt anar a pescar tota aquesta gent que és castellanoparlant perquè culturalment ja no connecten amb tu. I crec que és una cosa... La cosa per mi ara la pregunta que és a la teva no sé quantes cançons posaves per hora. I ara la durada dels continguts és la meva obsessió. Jo vaig estar, mira, els 2 últims anys que vam estar, el director de la ràdio li va voler fer un gir i va dir més música i menys contingut. Jo li vaig dir, mira, si haig de morir, que sigui defensant el que jo vull. I el primer any vaig fer-ho encara una mica. L'últim any vaig tornar a posar molta menys música i molt més contingut. Molta menys música i molt més contingut. I vam remuntar el vol una altra vegada, És l'eterna pregunta. És l'eterna I vam pregunta. remuntar el vol una altra. Quantes vegades tu amb el temps que portes t'han dit més música i menys contingut perquè és... M'ho diuen cada 3 dies? Sí, 4 dies. clar. És que és l'obsessió. Quantes cançons poses tu per hora? Jo estic entre 5 i 7. Jo anava amb 5 i alguna vegada
de 9 a 10, perquè nosaltres acabàvem a les 10, no acabàvem a les 11, com vosaltres. Clar. De 9 a 10 n'havíem posat 3. Sí, a les 12, perquè no em deixen a la 1. Perquè no em deixen a la 1. No m'hi trobo bé les redaccions de les ràdios, jo m'hi trobo bé l'estudi. Vols estudi, vols micro, no? Sí, jo De què? Que fas de 6 a 12? Sí, ara fem 6 horetes. Ja, 6 horetes. Clar, ara hem de sortir a la casa, però hem de fer-hi classe. Clar, Carles plega a les 9. No, perquè al final ja no serà un morning, diguem-li sobre taula o alguna cosa. Ja et dic, perquè no ens deixen acabar a la 1. Però per què feu aquests programes tan llargs, de 6 a 12? Lo de les 11, a mi són mai A mi de les 11 em sembla A ja quina hora una acabaria? calamitat. Fins El a morning quina s'ha d'acabar a Havien les acabat a les 10. I a les 11, Ràdio Fórmula, i ja està. I ara anem a la feina. Nosaltres hem de fer la feina d'acompanyar la gent. Exacte, sí, sí. A mi m'agrada, jo estic molt a gust. Jo ja us dic, jo a dins d'un estudi de ràdio estic super a gust i també és veritat que... A 6 a 7 poses gravat, no? No. En directe, també. A veure, Badó, tio, aquí estem a les 6 aquí al peu del canó, tio. Però al peu del canó... Tu estàs fent abans? No, jo a les 6 entro a les 6. Quins millors moments i d'això. Sí, home. Alguns... Fas millors moments. Collons, un, que són 3 minuts a l'hora. Però és una hora molt xula de les 6, tu vas perdre, allò de les 6. A mi m'agrada a les Sí, 6. explica molt a l'hora de les 6. Jo És que jo a les 6 de 6 a 7, ni ho presentava jo, a les 6. 7, Jo és que ni ho presentava a les 6. Tu tenies el Medina, no? Tenia el Medina que presentava a 6 a 7 i Però- escolta'm, ja ens trobarem. ja de 6 a 7 ja és una hora com que es fa com, no sé... Aquesta Quina vida, ràdio escolta'm, nocturna, és Quina que no és hem la vingut, pitjor, publicitat no, amb oient, és guai. no hem vingut a patir aquesta vida. Però quina creieu? I també et dic una cosa, i ara fliparàs amb això. O sigui, de 6 a 7 jo tenia el Medina, que em feia els millors moments, que ell els editava, era un perfeccionista i que... O sigui, el tio es dedicava, per fer els talls de 6 a 7, es dedicava unes hores que qualsevol persona normal i corrent et fa una pel·lícula amb el temps que dedicava clar. ell. Bueno, clar, buscava la perfecció de 6 a 7. En el moment que el Medina plega, i de 6 a 7 gravo jo les presentacions i van automàtiques, que al principi ni això, no posaven res. Millors moments, jingle i d'això. Vam pujar d'audiència. Marxa al Medina i puja de No, marxa presentador de 6 a 7 i pujam d'audiència. No és pel Medina, No, no és pel Medina, però de 6 a 7 vam pujar, o sigui, tot automatitzat i hi havia més De audiència. 6 a 7 hi ha poca gent. Perquè 6 a 7, 4 amb... hi ha poca gent, perquè tu mires... I em sembla que el que fa més fa 17.000 oients o 26.000 oients. a mi em serveix, jo m'ho passo bé, saps? Em serveix per escalfar. A mi m'agrada, sí, a mi m'agrada. La millor és les 8 o no? Que us agrada de A mi 6 a m'agrada. 7? A mi, jo visc arribo a la ràdio a les 6 menys 10, em faig un cafetonet, miro el diari, parlo amb Jo els et dic una cosa, que presentadors de mornings Sí. de 6 a 7 els agrada, és que el món se'n va a la merda, eh? Ja us ho dic. Doncs Sí. sí. no sé, Estan tots a les 6, perdona, el Bastés de les 6 allà a peu al per. El Basté a les 7 del matí comença. No, hòstia, bon dia, Bon dia, que estàvem a la nit, que el Déu que estava. No, fot 20 minuts i llavors se'n Va va. 20-25 minuts fins al temps, el diàleg i tal, i llavors... Bon dia, que el Déu que estava a les A mi 6. també em sembla de covards. Si fos un programa de 6 a 12, de 6 a 12. Ara, Les sis Ah, hores. covards. Si no, no t'hi poses. No, però tens la feina, home, de gestionar coses i tal. Carles, Ernest, com heu començat la temporada? Vosaltres que esteu allò al peu del canó, a les 6, a les 7 del matí, aquelles hores de supervivents, com està anant? De moment, aquestes primeres setmanes. Tu no has canviat gaire res, no? Jo sí. Bueno, No ho sé, no és un fas, que sí, som polèmics. no, que va, és No, vull dir, és que de no ho l'equip, sé. vols dir, de l'equip? Sí, No, l'equip no. per això ho tens... Però, O bueno, sigui, estàs fent el mateix que l'any passat. imagina't. Jo no, sempre a l'inici de temporada és raro, perquè clar, tu portes un mes i mig sense fer programa, o 2 mesos, no? Llavors és, hòstia, un temps d'adaptació, no? Clar. T'has d'anar acostumant. Si hi ha canvis, no només a l'equip, sinó de l'escaleta del programa, és guai, perquè tu vas mirant, hòstia, una cosa que, clar, al final, jo porto 18 temporades una matí a la Marca Pabri, al final... Quin és el secret, Carles, del matí? Però tens la sensació que tot ho has pensat ja. És a dir, que aquella secció ja l'has pensat 23 vegades i que ja era perfecta l'any passat, entre totes les cometes. Tu ja la veies pensada i repensada i que aquest any no podràs fer millor que el que ja feies l'any passat. I també és la gràcia d'això, no? El títol de... Escolta'm, has arribat- Reinventar-te... Has arribat algun dia al Passeig de Gràcia dient que plegues o no? No. Sí, m'agrada. Tu veig que no ho disfrutaves gaire, això, de llevar-te d'hora. No, jo va, quan... Que plego? No, que plego. Està bé. Jo vaig fer 22 anys llevant-me a les 5 del matí, m'entens o no? Si va arribar un moment a les 5. Vosaltres devíeu llevar més aviat. Jo arribo a les 4:30, perquè no visc... Viu al costat Jo de la ràdio. a les 5 i 20. A les 5 i 20 et lleves, en sèrio? Sí.
I a les 6 estàs allà? Sí, però és que jo visc a 2 minuts a peu, Eduard. Ah, està molt bé. Està molt bé. No, jo, per exemple, jo sí que he tingut canvis, Canvis. alguns perquè els he decidit jo, altra gent ha plegat, llavors la primera setmana vaig arribar i treballàvem moltíssim i estàvem una mica estressats. Però i a part d'això, ara ja està, estic content i velocitat de creuer i anar pensant coses. I Jo crec que la cosa esgotadora és la creativitat, no? No cada dia de pensar com brillaràs demà, no? Però aquí està la clau d'estar rodejat de gent que t'ajudi allà on t'enribes tu, que jo crec que tu has de liderar el projecte, però has de tenir una gent que, hòstia, que t'emputxi una mica també perquè et donguin els elements per tirar endavant. Perdona, deixa'm dir una cosa, que ara has dit això al principi de temporada, no sé si us passa a vosaltres, que després d'estar descansant durant tot l'estiu, quan començaves temporada i t'havies de llevar, hòstia, jo anava una setmana, però borratxo. Això de llevar-se... Vas marejat, anava marejat de son, o sigui, sortia al carrer, el Perds sol, agilitat, fent una hòstia, vull i dir... perds molta agilitat. Sí, a sí, l'estiu sí. perds molta agilitat. Fas migdiada, vosaltres? Feu migdiada? T'hi acostumes o no a aquest horari? Allò de llevar-te a les 4, quarts de 6. Clar, el fotut és anar a dormir d'hora. A mi és el que em fa. Jo llevar-me d'hora és que al final no dorms menys de 6 hores o 6 hores, perquè és que jo anar a dormir a les 9 no m'hi trobo Jo encara. dormo 5 o 6 hores. Entre altres coses perquè tinc família i a més tinc Clar. una nena de 2 anys i, bueno, Deixa de dormir. migdiades, poques. Jo són els anys que vaig llegir més durant el que feia el... Quan vas ser pare o... No, quan estava fent els mornings, perquè l'única manera de relaxar-me al llit, conciliar el son, era agafar un llibre Fins que i t'adormies. enviava llibres. Després t'enganxaves un llibre i t'anaves a dormir a les tantes perquè no volies Sí, acabar no volies acabar amb el llibre. Clar. Passa amb una sèrie, passa... Bueno, doncs això. A un capítol més. Clar, i dorms poc. Jo estic enganxat al puto Bosé i estic obsessionat amb la sèrie del Bosé i no dorm. Prenc nota. Jo estic mirant Entre vies, ara està molt bé, molt recomanat. I tu vas Sí senyor, amb el Coronado fent de... Però escolta'm, tu no fas Patrón. migdiada? Sí, avui n'he fet, per exemple. De quantes hores? Perquè he pensat, vull estar més àgil que el Clar, Badó. jo fotia unes migdiades, a vegades em tocaven les 8 del vespre, no van conya. No, Sí? una hora. Jo havia sí, empalmat sí. amb el dia següent de migdiada. Feies migdiada fins les 4 Jo fotia migdiada d'apagar el mòbil, posar-me el pijama... dins el llit. Però aquestes també les fotia a TV3. Sí. És més complicat. Només voleu afegir alguna cosa més? No sé si algú té alguna pregunta, ara és el moment. No, ara s'ha vist perfectament el que passa també en un programa de ràdio, que és que hem començat com una mica més freds, però ara ja estem còmodes, podríem Jo estar... seguiria. Ara seguiríem fins la 1, allò que deia el Jo ho he fet a Carles. 2:45 de la tarda, això es va putejar. No hi ha... A no mi hi veig em bona... greu per Aquí no hi veig vosaltres, bona fe, saps? Aviam, Jo em sembla que és un horari perfecte. per tu Hòstia. va bé, no? Clar. Jo per mi bé, però clar, vosaltres que us lleveu tant d'hora, no ho sé. A mi no m'importa que la gent escolti el Carles Pérez, per exemple, però que diguin, si els truquen, que escolten el Matí Collant. Ah. Això és el que m'agradaria fer. Doncs jo el mateix, però jo el mateix pel contrari. O sigui, No, jo penso que... No sé, a mi fair play radiofònic m'agrada. Jo penso que està molt bé que es facin aquestes coses, perquè a vegades tinc la sensació que mai ha estat una competència insana, però que es pot jugar. A mi m'agrada molt, quan jo escoltava el Basté i feia referències constants a Catalunya Ràdio, no passa res. a mi m'agradava, però hi ha vegades que, collons, quan tu estàs per sobre i fas referència al que està a sota, Això és el que et deia una dels vegada, EGMs. vale, però cada dia... Això és el que deia dels EGMs, que quan surts amb uns EGMs, que a mi m'havia passat, vull dir que vaig pecar d'això, i uns EGMs brutals, després te'n recordes de gràcies a la competència per permetre que jo m'esforci més i que arribi en aquests nivells de... Em trobo una calamitat. També et dic una cosa, també la guerra entre mornings és sana. Sí, és sana, perquè l'únic beneficiari d'això és l'audiència. La guerra heu d'anar amb el punyal a la boca. I us dic una cosa, empatitzo molt amb vosaltres i si no us envejo és perquè ja he pogut disfrutar de tot això durant molts anys, ho he disfrutat moltíssim, però sí que sé que us mereixeu bones audiències, perquè són horaris molt cabrons, hi ha molta feina, es pateix molt, et deixes literalment la salut, perquè te la deixes literalment, i hòstia, és un desgast físic i mental molt sever i molt bèstia. Per tant, i crec que tot això es mereix un premi. I el premi només es recull amb audiència i amb... Tothom pregunta... Hòstia, gràcies. Hi ha bons moments. És que és així. És que és així. Tothom ens pregunta sempre És que és així. per llevar-se d'hora... Tothom ens pregunta llevar-se d'hora i tal. És fotut. El que passa que el cansament
com ho diria, mental Mental. i d'estar... Perquè sí que és una mica obsessiu. Jo així com amb el DJM m'he relaxat molt, sí que sóc obsessiu en quant a... o sigui, tu pots ser susceptible de tocar-ho, de fer un gag o de fer qualsevol Ja. cosa i fins i tot soc una mica pesat amb el grup. Però O sigui, estàs podríem amb fer el això, xic, no? Estàs activat Jo amb... què sé. Clar, Jo sempre els hi dic, no m'heu de contestar. Jo parlo tot el dia, però no m'heu de contestar. Sergi diu Com que jo vaig sí fer. amb el cap, no? No, sí, no. Sí, És sí, pesat, sí. tot el dia és No. pesat. O què? Penso que és una feina meravellosa i que tenim molta sort de fer-la i d'acompanyar la gent i de... I és de important que en viure. aquesta feina i en aquí jo em vaig sentir molt agraït, és que la direcció t'acompanyi. És molt important, que hi hagi confiança, que es pugui... Pot ser que no hi hagi recursos per fer les coses, però que la direcció ho intenti, que hi hagin aquests recursos, que tu vegis que hi ha interès per aconseguir-ho, hòstia, això ajuda molt. I també és molt important un copet a l'esquena de tant en tant. Ells en els companys, ells en els companys i els directius amb ells. És molt important això. És molt perquè es conviuen moltes hores en uns espais molt Són petits, moltes hores, però clar. passen moltes coses i que tenen un poder increïble. O sigui, tenir un micro davant i una responsabilitat brutal. Per tant, jo crec que s'han de sentir acompanyats tant ells com els companys per part dels prescriptors. Això ho tinc claríssim. Alguna pregunta? Que bé parles, aquí quan t'hi poses? No m'estranya Hola. que em superessis, cabrón. Voldria fer-li una pregunta al Carles. Quan parlàveu de la competència, estava molt bé quan hi havia una mica el duel Badó-Carles. Va quedar després una mica diluït quan va marxar el Badó i ara sembla que l'Ernest torna, no, a agafar el timó i veurem si tindrà aquesta continuïtat, no? Els anys aquests que RAC 105 ha anat una mica fotent cops que no trobava el perfil de presentador, recordo Gerard Romero fins i tot, presentant els mornings a RAC 105. Com els vivíeu des de Flash? I ja et dic, és que tampoc és que el dia a dia, al final, no hi penses. És a dir, tu penses en fer-ho i tu vull fer-ho bé. I tu t'emprenyes igual si algú no ha sortit bé, i independentment que els altres ho estiguin fent bé, malament, o hagin encertat o no ho hagin encertat. El que jo a vegades al·lucino bastant és que certes direccions no vegin certes coses, perquè es veuen a la legua. Però a RAC 105, a RAC1, a Catalunya Ràdio i a tot arreu. Quan tu jo, per exemple, ja veig que allà no funciona. I efectivament no funciona a TV3. Hi ha programes que dius, però què esteu fent? Què esteu fent? Per l'amor de Déu. Fins i tot t'emprenyes, no? Hi ha decisions que dius, però no esteu entenent el que és la ràdio, és el que dèiem. Continuïtat, tal qual. Bueno, jo crec que hi ha d'haver continuïtat si tu ets el cap de programes o el tio que pren el que talla el bacallà i te'n vas a treballar, escoltes allò i no t'ho pots escoltar. Però, No? Bueno, jo sí... No. totalment, però això que està dient el Carles és que sí que té més raó que un sant. Hi ha coses que l'estàs veient i dius, però en sèrio? Sí, que no hem sigut mai directors de cap emissora de ràdio i que hi ha coses que les percebem al minut zero i estic absolutament d'acord amb tu. I podríem dir molts casos, però no... Sí, no. És molt lleig fer això. No ho farem, però... I no s'ha de fer. Però hi ha decisions que dius... No, totalment. Fins i tot empatitzes amb el presentador o presentadora que rebrà, perquè dius, és que no li farà cap bé. No, això sí, senyor. I efectivament no li fa cap bé perquè més o menys als anys t'ha donat una certa visió del panorama i dius, al final 2 i 2 són 4. És que no funcionarà això. I efectivament no funciona perquè cadascú ha de respectar-se molt a la seva essència, a com és. Hi ha gent que no està feta per certs programes i hi ha persones que no estan fetes per certs altres, ni mitjans. L'entorn és molt important, és a dir, la ràdio convencional, la ràdio musical, com ens hem format. No? Nosaltres tots tres ens hem format al grup Flash, per exemple, i allà hi ha una manera de fer. Però sí que és veritat que i també això que ha dit, la segona cosa que ha dit, que cada qual segurament té el seu lloc i la seva funció en el panorama radiofònic o en el panorama laboral en general. No pots fotre el Ter Stegen de davanter centre, m'entens o no? No pots. Totalment. Ni el Joao Fèlix de defensa, vull dir, cada qual té la seva posició en el camp i en el món de la radiodifusió d'aquest país, jo crec que cada qual ha de tenir el seu lloc en el camp i s'ha posat gent en el camp, potser no li toca estar en aquella posició. Totalment. Que segurament amb un altre estaria molt millor, eh? Sí. Aquest és un país que ens obsessionem en fer coses que no sabem fer.
Sí. Si tu saps fer una cosa, jo ara vull fer Total. una altra Sí. diferent, que no sé si em sortirà bé. I posar humor en el programa que no toca posar humor? Bueno, no, posar- l'humor ja està a tot arreu, i ara si no fas una cosa que té humor, ja... Jo també estic una mica fart d'aquest tema, perquè no cal posar humor per entretenir. Si ho fas bé, ho fas interessant, pots posar crims, no crec que siguin Necessita un... gaire Jo només et dic una cosa així. susceptibles de ser humoristes. I, hòstia, fan un bon entreteniment. Funciona. Si aquesta xerrada durés una hora més, ens fotíem amb un marrón, segur. Segur, però més, sí. Segur. Jo ara estava pensant aquí, no? Tinc la Segur. sensació que se'ns escalfarà la boca al final. No, si a mi se m'escalfa la boca, la lio parda, eh? Ja t'ho dic. No ho volem, tampoc. Escolta'm, Que no? al final, per què estem fent això? Perquè la gent ens miri. Clar que sí, home. Vegin i... Però... Voleu Com dèiem espectacle? abans, amb cautela, eh? No. Voleu espectacle? Voleu que m'emparri tothom d'això? Vadó, Carles, Ernest, moltíssimes gràcies per venir, per acompanyar-nos. A Bona vosaltres. temporada, sort en els projectes que teniu entre mans. Felicitats també per la feina feta, tots tres, que sou això que dèiem, referents. I a seguir, gràcies per acompanyar-nos aquest públic i fins la pròxima. Gràcies.